Es ven per manca d'ús. 20 euros. Negociable. Disculpi, és que m'estava traient una relíquia del damunt. Vinc a recollir l'herència de l'alcaldia de Pasqual Maragall. D'acord. Mm-hmm. Vostè és el seu germà, oi? Sí, senyor. El Tete, eh? Millor, honorable Tete, que encara sóc conseller. Doncs aquí tinc el testament polític del seu germà i, segons això, l'herència de Maragall a l'alcaldia de Barcelona és... Un moment. Aquesta herència em correspon a mi. Hola? Que seguin la mà els Maragalls d'aquesta sala? Això és cognomisme. Què? D'acord. El concepte me l'he inventat. Però el cognom no ho és tot. L'important són els fets. I jo he transformat Barcelona de dalt a baix com ho va fer en Pasqual. Ja, xata, ja. Però és que la idea era transformar-la a millor. D'acord? Per tant, a qui correspon l'herència és... A mi. Manuel Valls. Jo sóc l'hereu de les polítiques de Pasqual Maragall. Collons! Només faltava el franxuter. Tu? Però si la darrera vegada que vas viure a Barcelona, la vella Dorita encara actuava al Molino. Un francès que no ha viscut mai a Barcelona, alcalde de la ciutat, hi ha més maragallada que això. Maragallades? A mi. Jo, que he fet les superilles, he fet pessebres laics, he portat l'estàtua de Franco al bord. Si només m'ha faltat transformar la Torre Agbar en un edifici en forma de vagina. Tu sí. Ja, però jo sóc socialista, com Maragall. Tengui. Doncs jo sóc d'esquerres, com Maragall. Tengui. L'herència política de Maragall és meva. Mirin, com que veig que no es posen d'acord, em sembla que se l'hauran de repartir. Eh? I l'herència de Maragall a l'alcaldia de Barcelona és... Hola, sóc Joan Clous. Exacte. Ell és l'herència que en Pasqual va deixar per Barcelona quan va plegar de l'alcaldia. Exacte. Que cabron! Sóc el tristament polític d'en Maragall. Jo sóc l'alcalde que va portar el ferum de les cultures en Barcelona. Bueno, per qui és l'herència? Qui vol que l'ajudi? Per ell, és qui porta el cognom. No, jo ja no sóc societ, eh? Vull dir, que se'l quedi el gabatxo. Jo? No, l'Ada, que és més d'esquerres. No, per favor, Ada. Silenci aquí baix. No us ballareu, home, jo us puc ajudar a tots. Jo tinc moltes facetes. Jo sóc polifònic, poliquístic, poli de guarderia...